Hola, boniques! Oh My God és una sèrie jove, escrita per joves i que tracta de problemes de joves. En aquesta temporada veurem a cada capítol un personatge diferent i com passa l'etapa Covid. No fotis que ens tanca. Tractem confinament, postconfinament, com han evolucionat els personatges i les relacions sexuals, afectives... És que no follo des d'abans del confinament. A casa no puc ser com realment soc. Que a sobre que no dic als pares que ets bollera. No sóc bollera, sóc bisexual i poliamorosa. Poli què? Pam, para, pam, resistiré! Serà molt fàcil veure't reflectit en moltes de les situacions que la trama explica. Andrés, aquests virus l'han creat aquí dins. Segueix una mica en la línia de les altres de visibilitzar molts problemes presents a la societat. Et penses que per haver nascut aquí ja ets catalana? Que ulls dels altres sempre serem immigrants. Amor! Distancia de seguridad. Miqui, el teclat no està net, ja. Un client deia que la pandèmia és culpa nostra. De les trans. La realitat LGTBI es plasma a la sèrie i amb tota la diversitat des d'un punt molt humanitzador. Són persones, sobretot, que tenen una vida i és molt guai veure què passa amb aquestes vides. Hi ha coses positives, que és que et descobreixes coses de mi mateix, com tots els personatges li donen molt més valor a les amistats. Doncs si t'ha agradat, espera't i mira el comitè. Oh My God, el podcast. Benvingudes al podcast d'Oh My God, el podcast menys boomer de Barna. Formem part del comitè de joves d'expertes d'Oh My God, però aquesta temporada no ens veureu xerrar de les trames de la sèrie, sinó que ens hem currat un podcast en els que analitzarem els continguts de ficció. Entrevistarem a gent interessantíssima i us recomanarem artistes, sèries, pel·lis, influencers que ens encanten i mucho más. Mireu la 5a temporada perquè flipareu! Us esperem. Entre les cames tinc un tresor.